I aleshores li vaig haver de dir, mira, Valentí, és que sóc heterosexual i a més sóc al·lèrgic al cogombre. Clar. Sí, sí. Hey, Valentí, què passa? Com estem? Molt bé, l'entrevista amb la Moriade, molt bé, perquè total només hem rebut 17 queixes. No, espera, 18 que han arribat fa poc. Una de l'Associació de Skaters de Catalunya, que se senten ultratjats. Bé, és igual. La cosa és que avui et volem comentar tres coses sobre el llenguatge corporal. Et sorprendria la quantitat de coses que es poden dir sense dir ni una paraula. No, Adrià, xutxes no, que després no sopes. Què dius? No! Home, és que ja té bala. El primer exemple del llenguatge corporal és molt senzill. Valentí, a veure si ets capaç de veure què hi ha d'estrany en aquesta situació. Ei, què passa, crac? Ho peta o no ho peta, això? Fort aplaudiment per mi. Gràcies. Efectivament, has de mirar sempre a càmera. Hola! De cara, si pot ser. De vegades has de reprimir el teu llenguatge corporal, perquè pots arribar a dir coses que realment no vols dir. Un exemple. Adrià, t'agrada com presenta el Valentí? Molt, molt, moltíssim. És un comunicador de lo millor que hi ha. En realitat és un idiot. Tercer consell, has de mostrar-te tranquil, val? No posar-te nerviós, no tartamudejar. Avui t'hem de convidar a... Ei, tranquil, no et posis nerviós, no passa res. Estàs suant? No. Guapa! Convidada guapa!